Ara sí que estic al·lucinant de veritat, estic amb dues cobres reals de les serps més verinoses que hi ha al món. Mireu, estic entrant dins la gàbia, hi ha dues cobres, mireu com el toca, Uau, incredible, This species is the longest venomous snake in the world. Yeah. Longest venomous snake. Okay. Okay. And this one, well, rather friendly. This one, because warm. Is two females or two males? Well, we are not sure. I'm not sure. Yeah, but a good guess would be right. That's a female. És increïble el que estic visquent en aquests moments, de veritat. Una de les coses més bèsties que he fet a la meva vida. Estic a mig metre de dues cobres reials, Déu meu. Okay. Incredible, my friend? Incredible. Ok, com outside, no? Bueno, com veieu, no sé si se'n veurà, però aquí darrere hi ha dos cobres reials, un dels animals més bèsties i més mortífers que hi ha a la Terra. Me voy cagando, hòsties.